Laura, la que no ha vingut avui, no ha pogut venir, ens ha enviat... La penúltima, perquè la segona tampoc va la vençuda. Perdoneu per abans, no us dava temps, no me n'he donat que s'acabava la secció, però ara sí que sí, prepareu les ments perquè arriba el Sí pot ser Jordi Basté, l'espai sobre noves tecnologies, l'espai sobre noves tecnologies que sí creu en les noves tecnologies. No com el Jordi Basté! No pot ser! I després d'aquesta imitació tan horrible, Fran, de què ens parlaràs avui? Doncs vull continuar parlant de cíborgs nostrats, cíborgs catalans. És veritat, la setmana passada ens vas explicar que els primers cíborgs reconeguts al món com a tals són catalans, oi? Sí, us vaig parlar, no sé si us recordeu, de Moon Ribas, que és l'artista aquesta que té xips dins del cos per notar les tremolors, els terratrèmols, i pateix tremolors cada cop que se'n produeix un. Que això és un cíborg o ha trobat una excusa molt rebuscada perquè no sàpiga que va amb el mono tot el dia. Això que comences... El Satisfyer connectat. També. 24/7. Que comences amb una excusa i se te'n va una mica de les mans. Que ballava, no, amb aquestes tremolors? Sí, es guanyava la vida ballant, sí. Doncs avui us vull parlar d'un altre cíborg que es diu Neil Harbisson. Neil Harbisson va néixer a Londres, però es va criar a Mataró. Que, clar, és una ciutat coneguda per tenir la discoteca Cocoa, que, o sigui, si tu crees a Mataró només hi ha dues opcions, o fer-te swagger o fer-te cyborg, que és les dues opcions que tens. Mira Carles Alanyà, que no el drinking. Llavors, aquest home, Neil Harbisson, pateix des de petit daltonisme cromàtic, que això vol dir que ho veu tot en blanc i negre. Va amb el filtre nostàlgic activat. Ell, en lloc de tenir vista cansada, té vista casado, i on tu pots veure, per exemple, una imatge pixelada, ell veu un codi QR. Està amb el mòbil i diu, no entra això, no entra. Aquest no és un codi QR. Hi ha molta gent nostàlgica aquí a Espanya. Hòstia, aniria superbé, amb tsunami democràtic. El tio enviant imatges pixelades tota l'estona. Sí, no he entrat, però codis QR a saco. Llavors, quina és la solució quan pateixes aquesta malaltiat? Doncs, malaltia, ficar-te una puta antena en el cap, d'acord? No sé si veieu la imatge. Sí, és una imatge d'una persona tallada amb els cabells de... Dos tontos muy tontos. Exacte, sí. Dos protagonistes. Dos cíborgs muy cíborgs. Doncs el mateix, però amb com una lampareta al cap, en realitat. Sí. Saps aquelles coses que et poses tu per llegir a la foscor? Cert. Un led. Un led. No, però de què merda li serveix això? Bueno, ara arribarem. Primer vull comentar que això que té al cap sembla una tènia cerebral, com si un cuc li estigués... D'acord? Sort que no és ja l'època de robar antenes, el típic dels cotxes, perquè aquest tio ho passaria fatal pel carrer, I aquest catxarro que té aquí es diu Iborg, que és la contracció entre ull, d'acord, i cyborg, o Iborg podria ser el naming d'Apple i Ikea, algú molt... un Iborg, d'acord? Sé el que us esteu preguntant tots. Com es dutxa aquest tio? No, el que realment ens estem preguntant és com aquesta antena al cap pot ajudar-lo a veure colors. Exacte, és el mateix que s'ha preguntat en Joan. Aquest tio no veu colors, d'acord? Aquest tio escolta colors. I no és que... Aquest tio no està bé. Aquest tio no està bé. Que no podia fer com Carles Alanyà, quedar-se al Cocoa i tranco. Que visqui a les fosques. Vale, no, seria una opció, però no li podem matar a la gent de disfrutar els colors. Vale, tenim aquest dret. Llavors, aquest tio dic que escolta colors no és que l'antena dosifiqui tripis, és que aquesta antena el que fa és captar la freqüència del color i la transforma en so. Llavors, ell pot diferenciar els colors pel so dels colors. El tio pot escoltar i diferenciar més de 360 colors. Però si fots M, deus tornar loquíssim. Aquest tio deu ser molt patriota, no? Per què? Perquè sent molt els colors. Sabia que era un xiste de merda, però l'he volgut tirar igualment. No, molt bé. L'he volgut tirar igualment. Ai, mare meva. Llavors... Baixo la foto del Jordi Garrigó. No escolti, Jordi. Això et salta tu, Jordi. D'acord, aquest tio, amb aquesta habilitat d'escoltar colors, fa una cosa que es diuen retrats sonors. És a dir, enfoca amb la seva antena a la gent, a les cares, i llavors
diu que genera una sinfonia amb això. Vale? Jo a vegades ja veig a la gent algun cop que té cara de reggaeton, no sé si em coneixeu, i llavors escoltem un moment la meva intro, de nou. Això clarament és un retrat sonor de Quim Monzó, això tan loco. El jazz és un retrat sonor de Quim Monzó, tothom ho sap. És puto amo Quim Monzó. Es nota que hi havia una crítica, un subtext de crítica. No, jo era per deixar-ho clar. És puto amo. Potser necessitaria també fer-se algun implant cyborg, per estar a l'eternitat. Més whisky. Més whisky. Whisky cyborg. Whisky robòtic. D'acord, a part d'això, aquest tio com que és capaç de fer so del color, però també pot fer color del so. I s'encarrega de pintar discursos de gent. Aquí tenim 2 discursos. El de Hitler. Exacte. A veure, perquè ens entenguem... Com ho saps, Joan? Sí, Billy, defineix la imatge, sisplau, estem a la ràdio. És una cosa molt psicodèlica que passa, o sigui, jo crec que està representant, saps allò que quan tu tens un mirall davant de l'altre, sí. que es fa a l'infinit? Es fa a l'infinit. Doncs una mica això, però amb molts colors. Jo no sé si és per les 2 birres, però flipant amb el quadre del discurs. Sí, el que veiem amb això és que Neil utilitza la tècnica pictòrica del paint, que jo de petit feia coses així també, amb la lupa i el requadro. Sí, de veritat. Aquí hi ha una feinada, Tenia molt de temps lliure, tranquil. Llavors, com bé ha dit en Joan, hi ha el quadre de Hitler a l'esquerra, el quadre... És que ho veia, Transpoa odi. És que és això. M'agrada més a mi, El veieu o no, el discurs d'independència de Carles Puigdemont? No el veieu. Sí, és aquell píxel mort d'allà a la cantonada. D'acord, doncs això, hi ha el de Luther King, el de Hitler, i suposo que no es va atrevir a fer el de Rajoy, perquè allò era massa ja, era com... Molt abstracte. Què més? Sí, Marc, en marxa? Em queda un minut, vale, perfecte. No, el tio aquest, l'antena, li don més usos, perquè com diu la dita, el que saca l'antena és pensar en un parguela. Se li ha de donar una utilitat a l'antena. Si la tens, se li ha de donar. Home, aquest és el lema de Harvey Weinstein. Ai, joder. És que com me deixo continuar després d'aquestes coses? És que no puc. Tira, Fran, todo para abajo. El que sigui. Llavors, per què serveix una antena? Pues per moltes coses, però la millor de totes és que aquest tio emet wifi per l'antena. Sisplau, un aplaudiment. Això és veritat. És veritat. Però és wifi seguro. És el millor amic. Jo pensava que era un pringat. Et vull amb mi. És el millor amic d'un millennial i el pitjor client de Gestel. No ets amic meu perquè m'estima, és perquè vols jugar a Call of Duty. Però serà com l'Apple de Plaça Catalunya, tot de Swagger allà. Exacte. Swaggers i gent conflictiva. No, és el nou millor amic de l'home. Sí, és gent adorant-lo allà en un pedestal i el tio allà fumant. Que follin el puto gos, saps? Doncs res, ja sabeu, si un dia busqueu wifi i de cop trobeu Neil Harbison, aneu a adorar-lo. Ho farem així? I feu-ho, perquè és un cyborg, collons, és un cyborg!